Hola de nou, sóc Màrius Fuentes i continuant amb aquest mòdul 5 sobre artròpodes d'interès alimentari i paràsits deteriorats dels aliments, iniciem la lliçó 5.3, mosques, panderoles i rosegadors sinantròpics vehiculadors de paràsits en els aliments. Els insectes sinantròpics són aquells que han penetrat en la comunitat ecològica dominada per l'ésser humà i que, consegüentment, coexisteixen amb aquest per un llarg període de temps. La sinantropia pot variar des d'una total associació amb l'ésser humà fins una molt dèbil i facultativa. Les mosques domèstiques i les panderoles més comunes són considerades insectes sinantròpics amb un fort grau o fins i tot total de sinantropia. Espècies de mosques domèstiques de les famílies Muscidae i Phanidae, entre les quals destaquem la mosca domèstica comuna Musca domestica, la mosca domèstica major Mustina estabulans, la mosca domèstica menor Phania scalaris i la mosca de les latrines Phania canicularis i, en menor mesura, per la seva distribució més reduïda, la mosca de la cara Musca sorbens. A les fotos de la diapositiva podem veure exemplars adults de les mosques Musca domestica, Phania canicularis i Mustina estabulans, totes elles molt semblants a simple vista. En tot cas, no s'han d'oblidar altres mosques que també freqüenten els habitacles humans, com són espècies del gènere Lucilia, Crisomia i Callífora de la família Calliforidae i Sarcòfaga de la família Sarcophagidae. A les fotos de la diapositiva podem veure exemplars adults de les mosques Lucilia sericata, Crisomia, Callífora i Sarcòfaga carnària, mosques de mida més gran que la de les mosques domèstiques i conegudes com a moscardes. Les mosques domèstiques, per la seva naturalesa i la seva estructura corporal i els hàbits oportunistes, són insectes molt importants en la transmissió d'organismes patògens. Pel seu caràcter sinantròpic, entren lliurement a les cases, restaurants, comerços i altres indrets, on hi ha aliment disponible, encara que poden alimentar-se d'excrements i d'altre tipus de matèria orgànica. Com que solament poden prendre aliments líquids, constantment vomiten gotes sobre l'aliment amb el propòsit de liquar els aliments sòlids. A més, durant el procés d'alimentació, dipositen gotes d'excrement sobre aquest. La seva estructura corporal està adaptada per recollir organismes patògens, especialment amb la seva probòscide i amb les parts del cos que presenten estructures sedoses que secreten un material apegalós. Els cists de protozous i els ous del minx poden ser transportats als aliments bé a través de la probòscide, de les potes i de la resta del cos, o també ser depositats amb el vòmit o amb les fentes de les mosques en romandre viables a les secrecions bucals i també passar pel seu intestí sense veure's afectades. La panderola americana, periplaneta americana, la panderola oriental, Blatt orientalis, les dues espècies de la família Blattidae, i la panderola alemanya, Blattella germanica, de la família Blattelidae, són les panderoles sinantròpiques més ubiqües i comensals de l'ésser humà d'entre les al voltant de 4.000 espècies de panderoles descrites arreu del món. Igual que les mosques, i pràcticament per les mateixes raons, les panderoles són també insectes molt importants en la transmissió d'organismes patògens. A les fotos de la diapositiva podem veure exemplars adults de les panderoles periplaneta americana, Blattella germanica i Blatta orientalis. Diversos estudis han mostrat la capacitat vehiculadora mitjançant el vòmit, la defecació o l'estructura corporal de mosques i panderoles de diverses espècies paràsites sobre els aliments de formes de resistència de protozous, de cestodes i també de nematodes.
Entre els protozous hi ha reportat la transmissió o la vehiculació, millor dit, d'entamoeba histolítica, entamoeba coli, endolimax nana, diària duodenalis, pentatricomonas hominis, toxoplasma gondii, espècies de criptosporidium i de sarcocistis, de ciclospora i de valantidium coli. Entre els testodes, els ous de tenia solium i entre els nematodes, els ous de Trichuris trichiura, Ascaris lumbricoides, Enterobius vermicularis, entre d'altres. Pel que fa als rosegadors peridomèstics, la rata gris o de claveguera, Rattus norvegicus, la rata negra o de camp, Rattus rattus, i el ratolí domèstic o de casa, Mus musculus, són les tres espècies de rosegadors peridomèstics més abundants i que són considerats com una important plaga en tot el món. A les fotos de la diapositiva podem veure exemplars de la rata gris o de claveguera, Rattus norvegicus, de la rata negra o de camp, Rattus rattus, i del ratolí domèstic o de casa, Mus musculus. Les tres espècies de rosegadors peridomèstics són potencials disseminadors de formes de resistència infestants de protozous i del minx. Entre els protozous hi ha reportats entamoeba histolítica, entamoeba coli, endolimax nana, giardia duodenalis, dientamoeba fragilis, criptosporidium muris i blastocistis SP. D'entre els testodes, els ous d'Himenolepis nana, i d'entre els nematodes, els ous de Calodium hepaticum. A la diapositiva veiem els cicles biològics d'ambdues espècies ja explicats al mòdul 2, concretament a la lliçó 2.5 i 2.6 del minx contaminants. I també són hostes intermediaris o definitius actuant com a reservoris per a l'ésser humà d'altres espècies de protozous i del minx, entre els protozous de Toxoplasma gondii, d'espècies de Leishmania i de Trypanosoma cruzi. A la diapositiva veiem el cicle biològic de Toxoplasma gondii, també explicat al mòdul 2 a la lliçó 2-3 de coccidis contaminants. Entre els trematodes destaca Fasciola hepàtica, espècies de Schistosoma, i entre els testodes Himenolepis diminuta. A la diapositiva veiem el cicle biològic d'Himenolepis diminuta, que s'acaba d'explicar justament a la lliçó anterior 5.2 d'aquest mòdul 5. Entre els nematodes, diverses espècies de triquinela i també gonguilonema neoplasticum. A la diapositiva veiem el cicle biològic de les espècies de triquinela, també explicat anteriorment a la lliçó 3.4 del mòdul 3 sobre paràsits propis de productes carnis. I les espècies Angiostrongylus cantonensis i Angiostrongylus costarricensis, espècies de nematodes de les quals també hi mostrem els cicles biològics i que s'han explicat prèviament a la lliçó 4-6 com a paràsits propis de moluscos. Per finalitzar aquesta lliçó, en parlarem de la relació entre alguns rosegadors centre- i sud-americans i l'espècie del nematode Lagochilascaris minor. Lagochilascaris minor és un nematode ascarídid productor d'una malaltia que s'anomena lagochilascariosis. Ha estat reportada de forma ocasional, encara que de forma emergent, amb més de 100 casos humans en diverses parts del centre i del sud d'Amèrica. El seu cicle biològic és dieteroxè, amb felins com a hostes definitius, amb els adults als sistemes digestiu o respiratori i rosegadors i ungulats com a hostes intermediaris. L'ésser humà es pot infestar per dues vies, per la ingestió d'ous embrionats eliminats per l'hoste definitiu i que poden contaminar aulles i vegetals, en aquest cas la larva s'hi estableix generalment en teixits al voltant del coll, o per la ingestió de larves infestants L3 en carn crua o poc feta de rosegadors i ungulats amb la larva encistada a la seva musculatura, resultant en els humans en una parasitació similar als teixits al voltant del coll, però en aquest cas amb el desenvolupament dels estadis adults.
I abans de finalitzar del tot, volguera fer un important comentari sobre la forma de dur a terme les campanyes de desinsectació i de ratització en qualsevol habitacle, bé siga comercial o bé siga domiciliari. Les campanyes de desinsectació i de ratització s'hi han de dur a terme sempre per empreses certificades sanitàriament per a aquesta activitat, especialment en totes les instal·lacions relacionades amb l'alimentació, transport, emmagatzematge, comercialització, processament i confecció. Però també, molt important, ha de ser que les campanyes de derratització i de desinsectació s'hi han d'efectuar de forma conjunta per evitar que ectoparàsits dels rosegadors, com poden ser les puces, busquen en morir el seu hoste habitual un altre hoste de forma sobtada, sempre l'hoste més proper. I en el cas dels rosegadors, l'hoste més proper i assequible és el propi ésser humà. I com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'interès lliurement accessibles perquè completeu la vostra formació en el tema d'aquesta lliçó.